Avui és dimarts, dia 22 de febrer de 2022. Avui fa sol. Bon dia, Rita. Bon dia, Enzo. Bon dia, Marc. Bon dia, Alberto. Bon dia, Ala. Bon dia, Linda. Bon dia, Madu. Bon dia, Noa. Bon dia, Enzo. Bon dia, Emma. Bon dia, Enzo. Bon dia, Asha. Bon dia, Enzo. Bon dia, Fàtima. Bon dia, Sergio. Bon dia, Umu. Bon dia, Enzo. Bon dia, Ara. Bon dia, Nau. Bon dia, bon dia, Enzo. Quin mes som avui? A quin mes estem? El mes de febrer. I què passa aquesta setmana a l'escola? Carnaval, super! I avui de què veniu disfressats? D'esports, d'esportistes. Que bé! Els mesos de l'any, quants mesos té l'any? 12. Comencem. Gener, febrer, març, abril, maig, juny, juliol, agost, setembre, desembre. Molt bé. I diem els dies de la setmana. Dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte i diumenge. Perfecte, molt bé. Quants dies de la setmana hi ha? 7 dies. No entenien res, els vocals, què passa? I clar, tenia la boca plena, intentaven passar-s'ho, i les vocals diuen, lletra L, escolta, potser t'hauries de cuidar una mica més i no menjar tants dolços i pastissos, perquè fas una mica de panxolina. I la lletra B, anava dient, amb la boca plena.